Soy yo, ¿ha abierto? Josep Lluís Sert arriba a la finca de Joan Miró a Calamajor. Des de la terrassa, l'artista i l'arquitecte catalans comparteixen les vistes. El 1977 encara no existia l'edifici de la Fundació de Rafael Moneo, només el taller on treballava Miró, construït pel mateix Sert 20 anys abans. Anem cap a baix, que no et refereix aquí. I per aquí fa una mica de... Està obert, ja. Miró era poc amic de les càmeres. De camí cap al taller Sert, se'l sent remugar perquè ha de simular com pinta per la televisió anglesa BBC. Encara tinc que buixar una mica, punyetes, una idea del picador. Al documental Two Sons of Catalonia podem veure Miró preocupat pel seu llegat. Que l'important és l'obra que quedarà per fer. Sí. Que és que aquestes se quedaran aquí, com a document és inestimable. Diguéssim que és la llavor del que seria la futura fundació Pilar i Joan Miró. I és la primera vegada que tenim un testimoni d'aquesta preocupació d'en Miró per tota l'obra que quedarà suspesa i de la seva intenció de deixar això al públic i a la ciutat. Two Sons of Catalonia va ser gravat per l'antropòleg i documentalista Robert Gardner. Són 30 minuts en què Sert recorre les diferents estructures que havia creat relacionades amb Joan Miró. El film, però, només es va projectar un cop als Estats Units en el 2013. La Fundació Pilar i Joan Miró l'ha redescobert després d'una llarga investigació i aquesta nit el projectarà per primera vegada a Espanya. Es podrà veure acompanyat de 23 minuts d'imatges descartades pel director, totalment inèdites fins ara.